Avui a Cartes Catalanes tenim una petita novetat. Avui us presentem el nostre nou tauler de l'oca medieval catalana. El tauler ve presentat i protegit en una capsa de cartró. Les mides del tauler són 32,5 per 32,5. A l'altre costat del tauler tenim el joc del parxís del rei en Jaume, on els 4 colors del joc venen representats per 4 ciutats: Barcelona, València, Perpinyà i Ciutat de Mallorca, que envien els seus soldats per ajudar el rei Jaume I, a veure qui arriba primer. Un detall important, sobretot per als col·leccionistes, és que el nostre tauler de l'oca medieval, que està fabricat artesanalment, en farem una edició limitada de 200 unitats, i cada tauler porta una petita xapeta identificativa amb el seu número de sèrie. Però hi ha una altra novetat important, i és que el parxís es pot personalitzar per encàrrec. Si ens envieu unes fotos dels vostres familiars o amics o a qui vulgueu dedicar-los el vostre parxís especial, us el preparem i us l'enviem a casa. Les personalitzacions, ja sabeu que fem tot el procés de fabricació nosaltres mateixos, pot trigar entre 15 i 30 dies segons la feina que tinguem. Si voleu el vostre parxís familiar a temps, feu l'encàrrec quan abans millor. I fins aviat, ens veiem en alguna fira.